Bé, el tema del tren d'alta velocitat que ha estat un dels temes doncs, més polèmics des dels seus inicis, sobretot els quadrats i amb el campany electoral, doncs el tornem a trobar avui sobre la taula, segur que anirà sortint en successives ocasions per diferents temes. Un dels acords tàcits entre el govern i l'oposició era el de causar un mínim impacte sobre la ciutadania, sobre la ciutat de Girona, sobre les persones que viuen a Girona, i per tant, que l'Ajuntament hauria de ser el que hauria de primar per damunt de tot els interessos de les persones d'aquesta ciutat quan parlàvem del tren d'alta velocitat. Una de les lleis actuals, de les moltes lleis, la 6/2001, estableix el que s'anomena la declaració d'impacte ambiental, com a obligat compliment quan es documenta la construcció doncs, de la línia d'alta velocitat i del tren d'alta velocitat. I per tant, el no acatament d'aquesta declaració d'impacte ambiental pot ser la causa de suspensió doncs, de les obres del tren d'alta velocitat. En el projecte constructiu del tren esmentat es parla en un apartat de l'afectació a l'entrat d'interès i es defineixen exactament quines són les mesures compensatòries de la retirada de l'entrat. Es planteja doncs, que es plantearan 5 arbres d'igual de mano més gran per cada arbre que ha estat retirat i també que el destí d'aquests arbres el decidirà l'Ajuntament de Girona. Segons el darrer inventari de DIF del 29 d'abril del 2010, l'empresa de DIF, diu que el número d'arbres calats puja a un nombre de 589 arbres i que el de trasplantats puja a un nombre de 321 arbres. Aplicant doncs, el coeficient d'aquestes mesures compensatòries, resulta un total de 3.176 unitats d'arbres que han estat doncs, o talats o trasplantats a la ciutat a causa del tren. Per part dels serveis tècnics de l'Ajuntament de Girona, es va fer de l'àrea de medi ambient, en el seu moment es va fer doncs, un informe tècnic, va fer una valoració econòmica del total d'aquesta operació. No podíem quedar només doncs, amb el nombre d'arbres, sinó que havíem de valorar i quantificar, per tant, quin era aquest import. I segons el preu del mercat en el seu moment, possiblement ara, potser encara seria un import superior, això suposava que DIF, segons aquesta declaració d'impacte ambiental, devia a la ciutat amb arbres aproximadament 1,5 milions d'euros. Cert, és una xifra considerable, és una xifra que s'ajusta exactament doncs, de tota la normativa vigent. I això va estar aprovat el 20 de gener de 2011 per la Junta de Govern. Aquest estiu tenim coneixement per la premsa que DIF ha recorregut el cost de la reconstrucció dels arbres de Girona per cada consultor. Deixa de dir si a més a més d'altres es considera que bé, s'ha de sortir la proposta perquè també hi busca molts arbres, no? Passes arbres, fins, no? Va arribar a estar a la seva divisa i també bé, no? La llei obliga DIF a complir aquesta treta per aquest compromís i acord de tots els grups municipals representants en aquest ple que la ciutadania de Girona, els seus veïns i veïnes, no es vegin afectats doncs, per les obres del tren d'alta velocitat i, per tant, no podem renunciar a aquesta taxació. Curiosament, a la primera ocasió no, que es presenta de ser ferms davant d'una gran empresa estatal, tal com CiU havia anunciat, no es pot avalar i recolzar la postura de DIF passant per sobre dels interessos dels gironins i gironines. I és per això doncs, que presentem aquesta moció, que esperem que sigui doncs, aprovada per tots els grups municipals, de no renunciar a la taxació que el dia fixa pels arbres afectats per les obres del tren d'alta velocitat i presentar també una denúncia al Ministeri de Medi Ambient reclamant les compensacions que es preveuen en el dia amb el seu calendari de l'execució. Pensem que és molt important que el ple de la ciutat, que representa tots els ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat, debati aquest tema. Fa un temps es va fer una audiència pública amb participació de grups municipals, d'entitats de la ciutat, on van quedar clares quins eren els punts que s'havien de defensar
com a ciutat envers l'any, envers el titular de les obres del TAR. Es va fer una sessió del Fòrum Ciutadà per les obres del TAR i nosaltres reclamem que es posi ja ara mateix una data immediata perquè se celebri una segona sessió de les obres per tot el Fòrum Ciutadà de les obres del TAR. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, entenem que s'han de respectar els acords que es van prendre amb la ciutat. No compartim la proposta que va fer el senyor Fàbrega, els mitjans de comunicació, de valorar la possibilitat de plantar menys arbres i més grossos. Nosaltres hem consultat amb tècnics que ens diuen que aquesta proposta és difícilment viable, tècnicament és difícilment viable i també pot ser igual de costosa, igual de cara. Creiem que cal defensar de forma contundent els acords que es van prendre, perquè defensar els acords és defensar els interessos dels gironins i dels gironines. Des d'aquí, des del plenari d'aquest ajuntament, quan parlem del tren d'alta velocitat, ho hem de fer utilitzant un to que no alarmi més del que hi ha alguns ciutadans que estan alarmats en aquestes obres. Sincerament, crec que hem de ser molt rigorosos, perquè les obres del tren d'alta velocitat no han acabat, queden encara uns mesos d'inconvenients, però els veïns després esperem tots, o així crec jo, que vinguin les obres de soterrament del tren convencional i per tant també tindrem doncs, la ciutat aixecada i també això crearà perjudicis a alguns veïns. El que hem de fer és estar al seu costat, els hem d'ajudar en tot allò que puguem, però hem d'intentar utilitzar tots els alarmis encara més, perquè si no l'únic que fem és crear un estrès innecessari als ciutadans que ja de per si el viure en si mateixos les obres del tren d'alta velocitat doncs els tenen. Per tant, en aquest sentit, i com que estem d'acord com ha dit que hem de ser vigents, al contrari, hem de demanar que aquest 1,5 milió d'euros ens arribi a la ciutat per dedicar-lo a allò que per les obres del tren de la ciutat s'hagi vist perjudicat, el grup municipal no li donarà suport tal com està fet aquesta moció, perquè vostè parla només dels arbres, si és així, vostè només parla dels arbres, nosaltres creiem que l'important és la compensació econòmica, però també ho tenim en contra, i per tant el grup s'abstindrà a la moció presentada pel grup. Podem estar-hi d'acord o no estar-hi d'acord, però és que el que ens diu la moció és que no renunciem a la taxació que fa el dia, que ja hem dit que no la fa, i que presentem una denúncia al Ministeri de Medi Ambient reclamant les compensacions que es preveuen en aquest dia, que ja hem dit que no es preveuen. I que en el cas de que el Ministeri de Medi Ambient no resolgui en favor dels interessos de la ciutat, presentem un contenciós. Si presentem un contenciós en virtut de tota aquesta documentació que jo els hi estic comentant, és absolutament segur que ho parlem. Per tant, allò que ens planteja la moció, nosaltres no ho podem votar favorablement. Ens abstindrem i els diré per què ens abstindrem. Ens abstindrem perquè entenem que hi ha una preocupació legítima que nosaltres compartim sobre l'actuació de l'empresa DIF. Nosaltres, per descomptat, tenim també una preocupació que hem anat expressant de moltes diferents maneres i que va expressar l'anterior grup municipal socialista fent un control exhaustiu de l'actuació d'aquesta empresa, però atendre les peticions veïnals, seguir en cura aquesta empresa i les seves actuacions, ens obliga a nosaltres també a ser rigorosos. El que no farem un flac cobre a la ciutadania de Girona i a la ciutat si a l'hora d'intentar fer aquest seguiment nosaltres mateixos no ens exigim a nosaltres rigor. Per tant, nosaltres diem fermesa en la defensa dels interessos dels gironins, fermesa en el control de les actuacions de l'empresa Adif i rigor en les nostres actuacions per defensar bé, per defensar correctament els interessos dels gironins. La veritat és que no puc més que manifestar que totalment d'acord amb totes les posicions que ha fet la regidora de senyora Pia Bosch, perquè evidentment jo anava a estudiar com a equip de govern la realitat del que ha succeït aquí i potser en l'exposició de motius els errors que hi havia en quant als motius que generaven aquesta pròpia moció. Això ens farà dir que no, perquè entenem que sota el criteri de la rigorositat hem de tenir molt clar on estem i a què juguem i quins són els documents que realment han de valdre en qualsevol mena de debat d'aquestes característiques. Però jo també vull aprofitar per una altra qüestió, i és que des del primer dia que es va entrar en aquest equip de govern, s'ha treballat, i això sí que ho vull manifestar també amb la senyora Barba, amb aquesta problemàtica, perquè ens l'han traslladat els veïns, els colors a les nits, s'està treballant i s'està sent molt important.
incisiu, contundent i clar amb l'empresa DIF, perquè gràcies a Déu tinc la llibertat nosaltres de no estar condicionats per cap mena de partit polític a nivell de l'estat espanyol i de la llibertat de poder fer-se el fitness. Jo crec que això és una excusa, han trobat l'excusa perfecta, com que no es van dir la coma que nosaltres hi posaríem i l'accent que voldríem, han trobat l'excusa perfecta per votar en contra. Jo li recordo, i em recordo el que abans ha comentat el senyor Freire, que per coherència han votat tota una sèrie doncs, de punts en relació amb l'urbanisme, per coherència amb el govern anterior, amb el pla anterior, amb discurs que comparteixo i com ha pogut veure en alguns punts. La senyora Villegos de cop i volta s'ha oblidat de la coherència, perquè això va estar aprovat en una junta de govern en la qual hi havia els seus companys de partit i ara vostè doncs, ja no busca aquesta coherència, sinó que senzillament no sé per quins motius decideix que ara no toca votar. Segurament el PSOE de Madrid li ha dit alguna cosa, no ens votis en contra de dir, no? Evidentment nosaltres som rigorosos, nosaltres som rigorosos. I això mateix demanaria doncs, a Convergència i Unió, no? Que aquest criteri de rigorositat doncs, el continuïn aplicant. Vostès que van deixar de venir a la comissió de seguiment del tren d'alta velocitat, recordo el senyor Carles Puigdemont, van deixar de venir en aquesta comissió perquè deien que el govern no era prou clar ni prou contundent amb l'empresa. Ha dit, i ara de cop i volta tot això s'ha apagat, s'ha esvaït i els hi permetem qualsevol cosa. Per tant, rigor i coherència en tothom. Jo el que els dic és que defensem els interessos de Girona, els defensem de la manera que cal, però no prenem decisions que ens portaran a perdre contenciosos. No? És que és una qüestió simplement de rigor en la literalitat de la despesa. Dit això, per descomptat, que es convoqui el Fòrum Ciutadà, que es convoqui la Comissió de Seguiment, siguem rigorosos amb el compliment d'allò que és el projecte constructiu i siguem rigorosos en tot i sempre em va dir com ho va procurar ser l'equip de govern anterior i com suposo que ho procura ser aquest, però és que estem parlant d'allò que vostès ens proposen, de la moció. Podem parlar de qualsevol altra cosa si volen, però el que vostès ens han portat aquí a la seva aprovació és això. I això és el que nosaltres diem, escolti, que si aprovem això, aprovem una cosa que després no es podrà complir. No es podrà complir. Si us sembla, podríem passar a la votació de la moció. Vots a favor de la moció. Vots en contra. Abstencions. Queda rebutjada per 10 vots en contra. 10 abstencions. I 5 vots en contra.